A veure, la primera cosa que jo vull qüestionar és el terme classe política. Jo crec que hi ha gent que efectivament es dedica tota la seva vida a la política i per tant d'alguna manera es pot considerar d'aquesta forma, però hi ha molta gent que ens dediquem una part de la nostra vida o que ens hem dedicat i que després tornem a la nostra professió. Entonces, dit això, perquè em sembla important i a mi em fa l'efecte que la política mai hauria de ser una professió, hauria de ser una cosa temporal, hauria de ser una cosa on vas i vens. Dit això, jo crec que en aquests moments la gent que es dedica a la política és un greu problema per a la societat, perquè la societat es queixa molt d'ella, no se sent representada, no se sent escoltada i hi ha moltíssims problemes en aquest país respecte a aquest tema. Alguna cosa sèria està passant, alguna cosa sèria estem fent malament, jo crec que està claríssim que ho estem fent malament en el sentit de que o no parlem el llenguatge de la gent del carrer, o no ens preocupem dels problemes de la gent del carrer o tota la vegada. El resultat final és que la gent ho està passant malament i no s'estan donant les solucions que s'haurien de donar. I a més està la sensació de que ni s'intenta donar aquestes solucions. Hi ha gent que ha acabat la seva carrera o que fins i tot no l'ha acabat i tota la seva vida està en política. Entonces, què passa? Aquesta gent quan es fa un poc major i no té una faena es converteix, és dur dir-ho, però es converteix un poc en un mercenari, que li dona el mateix per qui ha de lluitar. L'important és lluitar perquè si no lluita no té de què viure. Això és el que jo crec que és molt negatiu. Això que diu el CIS, el meu fill m'ho explica a vegades d'una manera gràfica, dient, em dona una certa vergonya dir que el meu pare es dedica a la política, perquè la política està molt desprestigiada en aquesta societat. És una constatació, jo crec que claríssima, davant de la gent, etc. Per què? En part pel que hem dit abans, jo crec que també hi ha una altra part, o sigui que d'alguna manera aquesta societat és un poc fruit del franquisme, mai ha entès la política. Franco era una persona que deia, no se meta, haga como yo, no se meta en política, i ell era el que controlava hasta la vida i la possibilitat de matar a les persones. Entonces, sota la paraula política s'amaguen moltes vegades moltíssimes coses distintes. A més, jo insistix, els polítics d'avui, no, i m'incloc, perquè jo estic treballant en aquests moments, no ho estem fent bé. Hem de millorar la nostra capacitat de connexió amb la societat i la nostra capacitat, sobretot, d'escoltar, que em sembla fonamental. Quan entràrem nosaltres aquí a l'Ajuntament, tots els regidors tenim la possibilitat, el dret, o digue-li com vulguis, de tenir una persona que ens protegia de possibles atentats, però el més important és que ens conduïa al cotxe en el que anàvem i teníem un cotxe oficial per anar. Vam aconseguir que això es retirara, exceptuant l'alcalde i el vicealcalde, l'alcaldessa, perdó, i el vicealcalde, però això efectivament per a la gent es veu com un privilegi. Entonces jo crec que hi ha determinats elements molt cridaners que la gent es veu com uns elements de privilegi. Jo crec que amb això s'ha d'acabar. El cas ideal, efectivament, és un assessor preparat de confiança. Aquest és l'assessor perfecte. Un especialista, per exemple, en urbanisme i que, a més, sigui una persona de confiança per a compromís. Normalment això no ho trobes. Entonces has d'optar més per un cas, una persona, per dir-ho així, el més neutre possible, especialista, o una persona més de confiança que tingui alguna idea. O sigui, jo crec que aquest tema és un tema que no... És imprescindible que hi hagi assessors. Jo, per exemple, com a regidor, si no tingués assessors, no podria desenvolupar la feina que faig. I no tinc cap gran especialista en assessoria. En cap tema. Tinc un abogat, hi ha una persona que coneix bé els temes de mobilitat, hi ha una altra que coneix bé els temes de qüestions científiques, etc. Però, a veure, el tema de les assessories no és necessàriament, o sigui, l'Ajuntament de València, per exemple, té tècnics, als quals els tècnics es deuen tant al poder com a l'oposició. Entonces, ells són especialistes. D'alguna forma, el càrrec d'assessor és una persona que treballa políticament, no tècnicament. Els tècnics els té a la casa, l'obligació és de la casa, i tu t'has de referir a ells i li has de preguntar, o sigui, concretament. Per tant, jo crec que això hi ha un cert mite en aquest tema. Sobren polítics. Home, en algunes coses jo crec que sobren determinades institucions que venen del franquisme o del segle passat, o de fa 2 segles, i que no tenen sentit. Per exemple, no té sentit ara que hi hagi diputacions
i que a la vegada tinguem governs autonòmics. O és una cosa o és una altra. Però el que no té sentit és que pervisquen les dues coses. O sigui, la faena que fa la Diputació la podria fer perfectament una conselleria i tindríem una institució menys. Tenim un Senat que torna a repetir les coses del Congrés. Home, este Senat en un sistema federal té una funció, que és arreglar les coses entre les distintes estats federals o digue-li com vulguis. Si tinguera aquesta funció, estaria bé. En la funció que té en Espanya en aquests moments, el millor que podria fer és dissoldre's, efectivament. Entonces, des d'aquest punt de vista, sobren. Ara, sobren número de diputats? Pues jo crec que no, perquè és que hi ha una trampa molt clara. Quan tu redueixes el número de diputats, amb el sistema actual, el que estàs fent és potenciar el bipartidisme. Només es supera el bipartidisme, per exemple, en aquelles províncies que tenen per damunt de 6-7 diputats en unes eleccions generals, i es pot demostrar. Totes aquelles que tenen per sota d'aquesta quantitat, de 5 sobretot, són sempre bipartidistes, i en tota la història ha passat així. Clar, sota la pregunta sobren càrrecs, sobren polítics, es pot amagar una tendència al bipartidisme. Entonces, la resposta per a mi és molt clara. Sobren polítics en aquelles institucions en què no fan falta que es mantinguen. Diputacions i Senat. No sobren en aquelles altres institucions que haurien de funcionar i funcionen més o menys normalment, i que el que hi hagi un número raonable és una garantia de pluralitat. A mi em sembla que hi ha una cosa que és fonamental. A la gent, jo crec que en un programa electoral tu no li pots demanar que complisca el 100% del programa, però el que sí li pots exigir a qualsevol partit, a qualsevol, és que no faci el contrari del que ha dit en el seu programa. Almenys ves en la direcció que t'has marcat tu en el programa. Podràs arribar al 50, al 60, al 80, al 90, depèn de la situació. Jo entenc que hi ha moments difícils, però el que no pots fer és fer exactament el contrari. O sigui, i sobretot el que no podem fer és ser súbdits d'un poder estrany que viu en Brussel·les, que en realitat viu en la gran banca i en tot el sistema financer, i que ens diu el que hem de fer per damunt del que votem o no votem. Els importa un comino. Jo crec que la simbologia més clara d'això va estar en Itàlia, concretament, al ficar a un senyor imposat per damunt de les urnes, que ha donat lloc a un resultat, la ingovernabilitat en la pràctica d'Itàlia, perquè la gent diu, ja estem hasta el gorro. Jo crec que està molt clar. Estem en un procés que s'hauria d'aturar, i és que és reduir totes les empreses, privatitzar-ho tot. Quan es privatitza una cosa, darrere d'aquesta privatització hi ha mecanismes d'aquest tipus. No és una casualitat que el senyor Aznar estigui on està, no és una casualitat que el senyor Felipe González estigui on està, són empreses privatitzades i podrien continuar en les empreses de la sanitat que s'estan privatitzant en tot aquest tema. Per tant, si parem les privatitzacions i alguna d'aquestes coses se'ls dona la volta, jo crec que amb aquests problemes hauríem d'acabar. Això és un escàndol, perquè en definitiva sembla que algú està treballant per una empresa que després li paga el treball que ha fet en la funció pública per a donar-li privilegis. En València jo crec que passen moltes coses. Moltes coses, algunes d'elles històriques i algunes altres que jo crec que té a veure amb problemes de l'esquerra, de la gent progressista. Quan passa això és que la gent progressista no ho han fet bé. La primera cosa que està clara. I per què no ho han fet bé? En València, si repassem la història de l'esquerra, és un dels llocs on l'esquerra més es baralla dintre mateix d'ella. És un problema de conflictes interns. València és un... Hi vaig a alguna cosa històrica. València és una comunitat, el País Valencià és una comunitat que va ser l'única que va anar amb un estatut a Madrid i li van dir, canvia-me'l. I van venir aquí amb un estatut, anem a dir, de segona categoria, per dir-ho d'alguna manera. I nos va tindre un poquiu la gallardia que, per exemple, van tenir, ja no parle de bascos, catalans i gallecs, parle d'andalusos, de dir, no, ens plantem i volem una cosa així. València, històricament, hi ha un art... Jo em va fer molta gràcia un dit d'un rei espanyol que deia a los aragoneses lo que se dejen, a los catalanes lo que podamos y a los valencianos lo que queramos. Som històricament una gent molt condescendent, molt flexible, molt poc batalladora en algun tema. S'ha dit tradicionalment menifotista. I jo crec que d'alguna manera
hi ha responsabilitats de tothom en el que està passant així, també. Perquè la gent quan vota no és una qüestió només de dirigents. Els dirigents polítics haurien de tindre uns mecanismes per atreure millor, per a ser més eficaços, etc. Però la societat és una societat molt tranquil·la també. Entonces, és una societat que pot ser molt d'esquerres, València va ser la capital de la República, València ha tingut uns plantejaments, però també pot tenir uns altres plantejaments. Jo crec que, per a mi, el quid de la qüestió és que la gent progressista no hem sabut engarçar bé en la cultura, la forma de ser d'este país, que té les seues peculiaritats, com l'està l'andalusa, com l'està la catalana, i que els dirigents andalusos ho han sabut fer i els catalans ho han sabut fer, però els valencians no ho han sabut fer. Jo crec que passen aquestes coses, em costa d'explicar i em sap greu, però és així, no? Quan ixes fora dius, què passa en València? Dius, doncs mira, en València passa que ho hem d'arreglar.